Molts pensem que per tenir un hort productiu cal, sí o sí, un bon tros de terra. Però, i si la clau de l'abundància, sobretot a la ciutat, fos justament al contrari? Avui desmuntarem aquesta idea, anirem del disseny ideal a la crua realitat del dia a dia. Aquesta frase és el moll de l'os de tot el que explorarem. Sona una mica contradictori, oi? Com pot ser que menys espai signifiqui, de fet, més producció? Doncs la resposta és senzilla: l'atenció, la cura i, sobretot, un disseny ben pensat. Exacte. Pensem-hi un moment. Quan cada centímetre del teu espai rep la màxima atenció, s'optimitza absolutament tot. El reg, els nutrients, el control de plagues, tot està a l'abast, i això permet crear ecosistemes superdensos i productius, cosa que seria gaire impossible de gestionar a gran escala. Val, molt bé. Llavors, com es tradueix tota aquesta atenció en un disseny que funcioni? Anem a veure com seria el pla mestre, l'escenari ideal per un petit ecosistema urbà on cada peça encaixa a la perfecció. Vinga, anem a veure aquest pla. El primer de tot sempre és l'aigua. Fins i tot en una ciutat es pot recollir de les teulades. Després, integrem les estructures: compostadors, galliners. El tercer pas, aprofitar bé l'orientació per captar el màxim de sol i gestionar el flux de l'aigua. I finalment, el pas clau: crear capes de vegetació, com si fos un petit bosc comestible en miniatura. I què és això d'un bosc comestible? Doncs imagineu-vos un sistema on arbres fruiters, arbustos i hortalisses creixen tots junts, imitant un ecosistema natural. Cada planta té la seva funció i el conjunt, en gran part, s'acaba mantenint sol. I sí, de veritat, això es pot fer en un pati ben petit. Però és que la cosa no acaba només amb les plantes, El disseny es pot enriquir moltíssim. Es poden incloure petites basses amb plantes comestibles, murs de pedra que serveixin de refugi per a sargantanes i fins i tot abelles, que a més acaben pol·linitzant tot el veïnat. Fins aquí tot sona fantàstic, oi? El pla perfecte sobre el paper? Però ja ho sabem, la teoria sovint xoca de ple amb la pràctica. Què passa quan aquest disseny ideal s'enfronta a les limitacions del món real, a les preguntes i als obstacles del dia a dia? A veure, un dels principis bàsics del disseny, que surt a tots els llibres, és aprofitar el pendent del terreny. És fonamental, sobretot per gestionar l'aigua. I, patapam! Aquí arriba el primer xoc amb la realitat. Un usuari, el Mike, fa la pregunta del millor. Si el pendent és tan clau, què fas en un lloc que és completament pla? De sobte, un dels pilars del disseny trontolla i ja cal començar a buscar alternatives. Un altre element que sempre sona molt bé en el disseny ideal són els cercles de bananers. Són un sistema que combina compostatge i producció d'aliments d'una manera supereficient. I de nou, la realitat pica a la porta. Un altre usuari, en Doms, es pregunta si aquest concepte es pot exportar fora dels tròpics. I la resposta de l'expert és clara i directa. No. Els cercles de bananers són efectivament per a climes tropicals. Un altre ajust que cal fer al nostre pla ideal segons el lloc on visquem. El disseny també proposa aquests murs de pedra multifuncionals. Són una idea genial. Poden ser horts verticals i alhora un refugi per a fauna que ens ajuda a controlar insectes. Ah, però compte, perquè aquí la cosa es complica. Això il·lustra perfectament la complexitat de tot plegat. Un altre expert, en Bill, hi afegeix un matís crucial. Aquests hàbitats són fantàstics per a les sargantanes, però depenent del clima, també podrien atraure habitants una mica menys desitjables. O sigui que cal anar en compte i, sobretot, conèixer molt bé l'entorn. I ara anem a un altre tipus de realitat. Pot ser la més complicada de totes, el factor humà. Perquè la permacultura no només va de gestionar la terra, també va de gestionar les persones que tenim al voltant. Mireu el cas de les abelles, per exemple. En Doms explica la seva experiència, que ha sigut molt positiva. Va posar ruscos i tot i que els veïns al principi tenien pànic, les abelles no els han molestat mai. Un exemple perfecte de convivència. Però en Bill posa el contrapunt. El problema, diu, no són les abelles, el problema són les persones. Adverteix que una mala interacció com un nen llançant una pedra pot crear un problema molt seriós. El risc, al final, no ve de la natura, sinó del comportament humà, que és imprevisible. I per si algú pensa que això és una exageració, escolteu l'anècdota que comparteix en Doms. És increïble. Els seus veïns odien tant els insectes que arriben a passar l'aspiradora a l'exterior. Això demostra l'abisme cultural que pot existir entre dues maneres de veure el món, literalment porta en porta. I el repte no s'acaba aquí, amb els veïns. Un altre usuari, en John, posa sobre la taula la figura del propietari del pis o la casa. Encara que l'actual no li importi el teu jardí, potser es preocupa pel pròxim llogater, que potser no voldrà cuidar-lo. És una altra barrera, una que mira cap al futur.
Així doncs, amb tants obstacles, terrenys plans, climes que no acompanyen, veïns i propietaris preocupats, què es pot fer? Com es pot tirar endavant quan el món real no s'assembla gens al plano ideal que teníem al cap? I aquí, justament aquí, arriba el punt d'inflexió. El consell clau de tota aquesta anàlisi ve d'una usuària, l'Elsa. La seva idea és simple, però és poderosíssima. I si comencem a petita escala? Aquesta, en el fons, és la resposta a tot. No esperar el moment perfecte. Per tant, el missatge final és aquest. L'acció incremental, començar amb el que es té ara mateix, és molt més potent que esperar unes condicions idònies que potser no arribaran mai. El jardí perfecte no existeix, però un jardí real, per petit que sigui, sí que pot existir. I això ens porta a la pregunta final, que és la més important de totes. Deixant davant dels grans dissenys, quina és aquella petita cosa, aquell primer pas que cadascú podria fer avui mateix per començar el seu petit ecosistema?